Soc la Martina Lambrechts i vull presentar el llibre La paisana. Hola, si m'esteu escoltant és que heu decidit que voleu aprendre a tocar el violí. Doncs això és meravellós. A vegades la gent diu que el violí és molt difícil de tocar, però jo us explicaré un secret. Si en voleu aprendre, ho podeu fer tot escoltant els contes i les cançons de la paisana. A mi, aquesta amigueta tan especial em va ensenyar les primeres cançons, les cançons del Bosc Encantat. Escolteu-me i us ho explicaré tot. Doncs aquesta és la introducció d'aquest llibre, La paisana, que jo faig servir amb el grup d'introducció als instruments tradicionals. És una activitat que fem a l'Escola Folk adreçada a mainada de 5 i 6 anys, i serveix molt bé per aprendre a tocar el violí, com a mínim els primers passos del violí. Jo no sóc violinista, però és molt senzill i per tothom, i com a mínim si són músics, doncs és fàcil per fer-ho servir per ensenyar a tocar el violí. El llibre està escrit per la meva germana, per la Simona Lambrechts, que ella sí que és molt bona violinista, i en la meva opinió ella ha pogut transmetre molt bé tota la seva amor per aquest instrument, pel violí. El llibre es tracta d'un conte de la paisana, que és un personatge, una noia curiosa que viu en un bosc encantat, i a través d'altres personatges que es va trobant, doncs es van tractant temes diferents del violí. Un personatge, per exemple, és la bruixa Tralarí, que és el que va posar les 4 cordes al violí i que ha donat el nom a les cordes. Un altre és el conillet Orelles, que ensenya com s'ha d'agafar l'arquet, o el Quimet el capità, que fa anar amb el seu barco, que és l'arc, doncs de com es passa l'arc per les 4 cordes, per no tocar ni el pont ni el batedor, que serien les muntanyes o la sorra negra. I tots aquests personatges doncs, tenen la seva cançó, amb una lletra molt divertida i molt fàcil per aprendre. Els nens els hi encanta, i alguns personatges també van acompanyats l'activitat amb manualitats, per fer encara més visible doncs, el contingut i perquè els nens ho vagin aprenent i interioritzant encara millor. El llibre va amb un CD on està explicat el conte i totes les cançons, i a dins el llibre també hi ha les partitures per poder acompanyar d'una manera molt senzilla totes les cançons. Els nens, de la meva experiència, els hi encanta, i jo, de veritat, si tingués 6 anys i jo voldria aprendre a tocar el violí, ho faria amb la paisana. Vaig al bosc a buscar, ves que he vist el ves que busco al bosc, i vaig al bosc a buscar, ves que he vist el ves que busco al bosc.